Xerrem, seguim en el xerrem. Ara tenim a les companyes de Fent Estudi. Fent Estudi, que se defineix com construint entorns que posen la vida en el centre, la qual cosa quasi res. Bon dia, Isabel González. Bon dia. I bon dia, Eva. Bon dia. Bueno, elles són, bueno, gent junt en Fran Azorín, que formen part de la cooperativa, amb altres col·laboradors i col·laboradores. Isabel González Galindo, nascuda en l'any 82 en Barcelona, és arquitecta per la Universitat Politècnica de València, diploma d'estudis avançats i departament de projectes arquitectònics de la UPB i postgrau de metodologies participatives en l'àmbit rural i la gestió del territori per la UCM. I també Eva Raga Domingo, és nascuda en Catarroja l'any 81, arquitecta per la UPB, també especialista en instruments de planejament, hàbitat, revitalització d'assentaments urbans humans en entorns desfavorits per la UPM. I bueno, pues, sou gent molt activa, som una cooperativa valenciana, que arquitectes, urbanistes, tècnics de participació, fundada per Eva Raga Domingo, Isabel González i Francisco Azorín, en l'any 2016 ja són, aneu a complir 8 anys, i realitzeu estudis i intervencions en el territori en la participació activa de la ciutadania, quasi res, i l'aprofitament dels recursos locals, amb objectiu de generar entorns urbans i arquitectònics més justos i inclusius. La primera pregunta que vos fem sempre a la gent que veniu, com se vos ocorreix, unes arquitectes, què vos deien la família? Què feu vosaltres fent participació, uns arquitectes que el que volen és ser les revistes més guais, les construccions més al·lucinants i de més, que són el que dona notorietat? Com és aquesta decisió que en un moment concret diré, anem a treballar en la ciutadania i anem a fer un entorn més just i de més? Conteu-nos. Jo crec que ahir s'ajunten com diverses coses. D'una banda, quan estàvem estudiant, just era el moment del boom, no?, immobiliari, que ningú es pensava fer una altra cosa que no fos construir. I crec que ja com que ens xirriava un poc això, no?, que és que pareixia que no tinguera fi. Aleshores, quan acabàrem, era abans de que esclatara la bombolla, i ahir ja vèiem que la cosa no pintava massa bé, que allò era un desgavell, començàvem a interessar-se per altres temes, no? Què passa així, que això se pot construir de tot i no hi ha com una resposta que on estem anant, no? I just va coincidir el com l'esclat, no?, amb que nosaltres començàvem a interessar-se un poc per on està la ciutadania, sí, no? Per què no decidís sobre aquesta ciutat que s'està creant, no?, a base de grans urbanitzacions, de finques que no, sense plantes baixes, no? I començarem a formar una associació que es deia Fent Ciutat, amb diverses associacions de veïns i veïnes de la ciutat de València i persones interessades. Aleshores, naixem un poc des d'aquest activisme, no?, des de plantejar-se com s'estava construint la ciutat i on estava la ciutadania en aquest camí, no? Molt bé. I Eva, no sé, assumis, però pots aportar alguna cosa més en la teua decisió personal, alguna anècdota? Bueno, al final també, no?, com a decisió personal, però crec que col·lectiva també i compartida de Fent Estudi, no?, era que nosaltres tampoc no ens reconeixíem en aquesta manera de fer ciutat, no?, de fer l'urbanisme. No creiem en aquest model, no?, d'arquitecte, arquitecta, que ho sap tot, quasi, no?, o sigui, que té les solucions per a tot, en aquesta visió global, sinó que pensàvem que era molt més enriquidor, més complet i més divers sumar les visions i els punts de vista de diverses persones i disciplines, no?, i ens sentíem molt més còmodes treballant d'aquesta manera, no? Aleshores, a partir d'ahir va ser quan començarem a formar-nos ja una vegada acabada la carrera en metodologies participatives, no?, per a veure com incloure aquests altres punts de vista a aquests projectes que sí que podríem donar-los forma a nosaltres o dur-los endavant o coordinar, no?, però que sí que volíem, bueno, pues fer-ho de manera col·laborativa, no? Conteu-nos algo, perquè jo crec que és molt desconegut el vostre treball, que heu transformat des dels patis de les escoles, heu guanyat projectes d'innovació, heu treballat temes de desenvolupament participatiu. Conteu-nos, dels últims projectes, no els que esteu fent ara, els que ja d'alguna forma, de quin esteu més contents i en què han consistit?
Jo crec que no podríem elegir uno, però sí que és veritat que estos últims anys que sí que s'hem centrat més en temes d'innovació social i urbana, gràcies a unes subvencions que van eixir de l'Ajuntament fa com ja 4 o 5 anys, hem aconseguit com desenvolupar projectes que d'alguna manera els pensàvem des de Fent Estudi amb altres entitats, no? I que naixien un poc com des de avall, no sé com dir-ho, no? Que no eren com contractes als quals accedíem, sinó que els construíem des de diverses entitats que venien de disciplines distintes, i jo si he d'escollir me queden eixos, no? Que estan en dansa, jugar patrais, ara naturalment, un pati per a totes, que són, ara si no entrem en alguno, no? Però com projectes molt diversos, on el que tenen en comú és que estan construïts juntant disciplines i entitats molt distintes, no? I s'arrelen molt a un lloc, no? En el cas de jugar a Patrais era al voltant de l'escoleta El Trenet i en el barri de Patrais, en un pati per a totes era en l'escola Santiago Apòstol en el barri El Cabanyal, no? Que són com projectes molt, molt contextualitzats, no? Molt arrelats en el mitjà, el territori, i per a les persones també, perquè sou capaces de com a arquitectes, però també les tècniques de dinamització i participació social implicar a la ciutadania en el seu present i futur, no? Vull dir que Eva, contamos un projecte o contamos alguna qüestió d'estos títols que heu dit tan xulos, com el de Xuga Patrais o com el de els patis Sí, pues és de veres que sí que se trobem molt còmodes treballant d'aquesta manera, no? En aquesta escala menuda i pròxima, no? I alguns d'aquests projectes, si podem contar alguns, no? Perquè a més són molt diferents entre ells, per a nosaltres el fons del projecte és el mateix, no? Que és per a treballar, per a fer entorns més inclusius, no? Que no deixen al marge a la gent, no? I la manera d'abordar-los d'aquesta manera és comú, no? Però són projectes molt diferents. Pues, per exemple, comença contant el d'en dansa. En dansa és un projecte d'innovació social i urbana en el que fem és introduir la dansa contemporània dins de la Facultat d'Arquitectura per a poder arribar a visions diferents de l'espai públic. És a dir, nosaltres detectem que tenim el nostre cap i la nostra mentalitat tan acostumada a certes normalitats, entre cometes, no? Que quan tenim un espai públic ja no ens estranya certes coses que passen o com està modelat aquest espai, no? Aleshores decidim buscar una nova metodologia de com podem aproximar a les persones que estan estudiant avui arquitectura i urbanisme, no? I són les que van a dissenyar les ciutats del demà, a estranyar-se, no? Davant d'aquesta ciutat normalitzada, no? Aleshores, amb Vicenç Gisbert fem unes classes com de dansa contemporània, no? Que al final és com posar el cos en l'espai públic tractant d'apagar el cap un poc, no? I adonar-se'n de totes aquelles coses que no funcionen bé. I com ho fem això? En concret, des del punt de vista de la gent gran, no? Per acoplar una ciutat a la gent gran. Creiem que una ciutat acoplada i dissenyada per a la gent gran està dissenyada per a la majoria de la gent. Aleshores, això ho fem en col·laboració amb l'Associació de Veïns i Veïnes de Nazaret i posem a fer dinàmiques de cos conjuntament a gent de l'Associació de Veïnat de Nazaret en l'alumna de la Facultat d'Arquitectura, no? Veient que els cossos són diferents, que es manegen de manera diferent, i això va repercutint en els dissenys que l'alumna va fent sobre l'espai públic, no? I això seria com, per exemple, alguno. Altre seria jugar pa atrás, no sé si vols contar-lo. Sí, en jugar pa atrás el que fem un poc és intentar aprendre com és la ciutat des del punt de vista de la infància més menuda, no? Del 0 a 3 anys. Aleshores, en col·laboració amb El Trenet, comencem a intentar mirar a través dels ulls d'elles i ells. Aleshores, comencem a fer unes derives lliures on nosaltres adultes simplement som documentalistes, no? I deixem a la xicalla anar pel barri de Patrais completament lliure, amb l'única indicació de actuar en perill de dany o mort. Així que els deixem, que no haguem d'actuar en cap moment, això també dir-ho, no? Que la xicalla és com està molt més capacitada del que nosaltres pensem, no? Aleshores és detectar com veuen la ciutat, com la utilitzen, com quins impediments i quines potencialitats té, no? I veiem que després de tot aquest anàlisi, com hauria de ser aquesta ciutat, no? Que una de les coses que primer notarem és que el problema no estava tant en el disseny, sinó en el temps d'ús d'aquesta ciutat. Que anem com a
com sense pensar, no? Que anem tot, sempre dirigits, no? No deixem espai a que passen coses. I si deixem espai, temps i les dinàmiques foren les altres menys productivistes, veiem que la ciutat, quasi qualsevol ciutat, seria inclusiva per a infants i grans, no? Aleshores, a partir d'ahí sí que dissenyem com espais o mobiliari que estiga com adaptat i que potencie aquest ús de l'espai públic, no? Pues si en un banc veiem que a la xicalla li agrada pujar, escalar, pues posem una escaleta, no? Si veiem que no arriben al FEM, aleshores això també li posem un escalonet que puga servir per a pujar, baixar, per a que ells també interactuen en aquest mobiliari públic. I comencem a pintar els carrers, a col·locar diferent mobiliari, no? I això ho farem durant una setmana, que aprofitarem per a fer un festival de joc, reivindicant també el joc, tant d'adultes com d'infants, en els carrers, no? De Patrais. Molt xulo, això que digueu, el que deia Eva de les persones grans i la xicalla, vull dir, n'hi ha moltes construccions que s'han demostrat que com una ciutat que té en compte els menuts i els majors és una ciutat més amable, és una ciutat per a tots, més inclusiva, etc. Vull dir que molt, molt, molt interessant el que feu. I com se pot aconseguir la documentació? Teniu penjada en la web? Conteu-nos com s'accedís a Fent Estudi. Bueno, pues en Fent Estudi, o sigui, tenim una web, www.fentestudi.com, no? On tractem d'anar futsant els projectes, no? I tota la documentació que anem generant. Tractem d'actualitzar-ho a sovint, no tan ràpid com ens agradaria, però, però sí que està ahí, no? Per projectes, i si algú té interès en trobar alguna documentació més o el que siga, i també està el nostre correu, ens pot contactar, no? I perquè de vegades també diguem són projectes com molt complets, no? Que solen durar entre un any i mig. De vegades és difícil també, no? Com traure-li tot el suc en un únic document, que seria infinit, i té com tantes vessants i tants matisos, no? Que de vegades també en funció d'en qui parles o que pot eixir més una cosa o una altra, no? I sí que a nosaltres també ens agrada molt com es coneixerà la gent, no? Molt bé. Dir-vos que el correu que té Fent Estudi és info@fentestudi.com. Teniu, també esteu en les xarxes, en Instagram i Facebook, Fent Estudi Coop PV en Instagram, i en Facebook Fent Estudi, tal qual, tot junt. El telèfon, jo tinc un telèfon, no sé si se pot donar, sí. 633-70-54-69, i a més teniu l'estudi, la qual cosa és una reivindicació important, tindré un estudi en el centre de la ciutat, al costat del Mercat Mossèn Sorell, que està... el carrer és el carrer Soguers, no? Vull dir que, sí. Bueno, vull dir que bueno, teniu tot, jo crec que també m'imagino que feu treballs també més alimenticis com a arquitectes, no? Perquè, però ja visqueu del tema o no? Ja, o sea, esteu dedicats a estes... Realment... És un dels temazos, ja que... Sí. Perquè, sí, des de fa uns anys ja deixarem de fer com obra privada, no? Decidiríem com apostar per aquest tipus de projectes. És veritat que el context polític era favorable. Ara estem intentant com obrir-se a noves vies, de com fer aquestes confluències, aquesta xarxa, ampliar-la per a que seguisca sent possible com, viure d'aquest tipus de projectes, que són els que realment ens enriqueixen i que considerem que és als que volem dedicar-li el nostre temps productiu. Aleshores, estem com encara estem en aquest procés de reflexió, no? De veure com ampliar les xarxes, de veure com fer sostenible a llarg termini, no? Com ampliar horitzons, també pues, treballem molt localment, tot i que també hem treballat pel País Valencià en diferents punts, no? Però com aquesta xarxa País Valencià o aquesta xarxa inclús nacional pot ampliar-se, no? D'una manera més clara per a poder fer sostenible aquest, inclús xarxa europea, no? Estem com intentant ben vies per a continuar en aquest camí que és en el que apostem. No volem que siga això, que el nostre sustent siga una part en la que no creiem, sinó volem que això siga el nostre sustent. I és complicat, molt complicat, però dir-vos que animem als que ens estiguen escoltant, entitats cíviques, socials i demés,
a veure com crear aquestes sinergies entre distinta gent, no? No sé si esteu en contacte en el que està eixint, el projecte de la plaza, que ve d'un poquet d'un... M'imagino que esteu en contacte, perquè estem ahí molta gent intentant crear aquest espai de reflexió i sobretot de propositiu, no? Que és el que feu vosaltres des de fa temps. Allò de fer ciutat va ser complicat perquè, clar, al final era un motor vosaltres, però, però bueno, jo crec que és molt interessant fer una crida que la gent que vulgui tindre un projecte de qualsevol tipus, pues, relacionats amb participació ciutadana, relació amb el territori, pues, que bueno, pues sou unes aliades fonamentals. Altra cosa és el que ens preocupa tot de la situació econòmica, perquè, clar, aquestes qüestions, com parlàvem abans en actors i actrius, n'hi ha que ser professionals i poder viure del tema, no? Vull dir que, a banda de la gent que ja ens estem jubilats, que ens podem dedicar d'altra manera. Alguna... Acabem així, però se mos acaba el temps. Alguna crida que feu? Vinga, què se vos ocorris? Que mos estigui escoltant, a què li animeu a fer? Com podem transformar el nostre territori, el nostre entorn, el nostre barri, la nostra escola, la nostra comunitat de veïns? Què li diríeu a la gent que ens està escoltant? Que no se paren, que tinga esperança, què pot fer? Pues jo diria que col·laborant i fent xarxa, no? Al final, o sigui, vull dir, col·laborant per moltíssimes coses, no? Per el que dèiem de nosaltres, aprenem molt, s'enriquim molt, no? No tenint una única visió, no? I creiem que per a poder continuar, per a superar problemes, no? Que juntes pensem millor, no? I al final, pues, aquesta xarxa també com de suport, no? De cures, no? De sosteniment al final de la vida, no? O sigui, o al final crec que és la base un poc de la nostra proposta en fent estudi a nivell tal d'enriquiment personal, no? Com de fer possible les coses. I per a nosaltres també ha sigut molt important com afinar la mirada, no? Que moltes vegades, per lo que deia Eva, tenim normalitzades moltes discriminacions, no? I aleshores simplement en parar i començar a mirar o posar-se en els llocs d'un altre per a poder aprendre a mirar de diferents maneres, de sobte te percates de coses que abans no tenia, i prendre aquesta consciència jo crec que ja és un canvi molt important i per a nosaltres ha sigut clau, no? En el nostre dia a dia, i és com sempre la primera part de qualsevol dels nostres projectes, no? De anem a afinar aquesta mirada, no? Primer nosaltres i després amb la resta de col·lectius en els que treballem o de persones, no? Pues res, pleguem així. Moltíssimes gràcies per vindre, moltíssimes gràcies per aquestes experiències de transformació real de la societat amb la societat, no? Vull dir que moltes gràcies per vosaltres i bueno, continuem en contacte perquè segur que algun dels projectes que poseu en marxa ens interessarà donar a conèixer. Molt bé, gràcies. Gràcies, moltes gràcies. Adéu.